ferms. Veig els ulls. La mateixa por que a mi em glaçaria el cor. Pot ser que un dia el coratge dels homes plaquegi, que ens oblidem dels amics i trenquem els vincles de germandat. Però no és avui aquest dia. Serà un temps de llops, d'escuts esclapats quan l'edat dels homes s'esfondri per sempre. Però no és avui aquest dia. Avui lluitarem! En tot allò que tingueu de més priat en aquesta bona terra, us vull veure ferms! Homes de l'oest!